Les apps ja han entrat als hospitals, concretament a l'àrea infantil de l'Hospital Vall d'Hebron. La Maria, una nena d'11 anys amb una lesió al genoll, ve a fer-se un TAC, però no ho farà sola. L'acompanyarà l'aplicació ScanKids. Dóna-li. Creada des de l'Hospital Vall d'Hebron, pretén tranquil·litzar els més petits tot just abans de fer-se una prova de radiologia. Molt bé, de què el faran? De la cama. De la cama, apliques a la cama. Molt bé. Dura 20 minuts, aquesta prova. Aquest és l'espai que trobaràs dintre, i aquí és on ens estirarem i has d'estar molt quieta. Hi ha dos llocs, el lloc de bombolles i el lloc d'anatomia. Aquest és el que més m'agrada a mi, també. La Maria ja ha acabat el joc i amb més informació de la que tenia abans d'arribar a l'hospital, entra a fer-se el TAC. Ja fa 4 mesos que s'ha posat en marxa aquesta app i els metges asseguren que, a més de tenir un objectiu educatiu, també els ha permès reduir l'anestèsia dels pacients. És a dir, no haver de dormir els nens perquè s'estiguin quiets, perquè estan més tranquils, perquè ja saben, abans d'entrar a la prova, què els hi espera. D'aquesta manera disminuïm aquest nombre de sedacions i això, en termes de seguretat del pacient, també ajuda. I per últim, si el nen s'està quiet perquè està més tranquil, la prova no s'ha de repetir perquè no es mou, també baixem el nivell de radiació que en determinades proves els estem donant als nanos, com pot ser fonamentalment l'escàner. A la Maria sembla que li hagi funcionat i, a més, diu que ha après coses noves. He arribat nerviosa, però amb el joc i l'aplicació aquesta m'he tranquil·litzat molt. Jo no sabia que havia un líquid que és perquè se te vea mejor la rodilla. Però els nervis i l'angoixa que generen un hospital no només són territori dels nens i la Vall d'Hebron també està treballant en una altra aplicació dirigida als adults. Si en les pròximes setmanes algun familiar vostre entra a quiròfan en aquest centre, podreu fer el seguiment de la intervenció quirúrgica sense haver d'estar lligats a la sala d'espera. I ho podreu fer també a través d'una app. En el moment en què el pacient ingressi a l'hospital, el personal l'informarà de la nova aplicació i li donarà un codi privat. Serà ell qui decidirà les persones que vol que tinguin accés al procés de la seva intervenció. I a partir d'aquí, el familiar ja no cal que es quedi a la sala d'espera. Podrà consultar tots els passos de l'operació des de qualsevol lloc. A mesura que la intervenció avanci, rebrà missatges com aquests. L'app l'informarà des del moment en què el pacient entri a quiròfan fins que s'acabi l'operació i torni a planta. Fins i tot l'avisarà si la intervenció s'allarga. Es tracta d'humanitzar l'espera i una mica de donar la informació necessària perquè la gent estigui tranquil·la, però tampoc cal que anem explicant cada pas de les intervencions. De fet, en un altre bloc quirúrgic que tenim, que és de cirurgia major ambulatòria, farem uns altres missatges, perquè són unes cirurgies que són molt més ràpides. Vull dir que cada casuística l'hem decidit amb els professionals una mica el tipus de missatges que volíem donar. A curt termini, els serveis de l'aplicació creixeran i podrem saber, per exemple, on són els familiars que entren a urgències o rebre avisos de les nostres visites al metge. La transformació als hospitals, doncs, ja ha començat.